Abans de posar-m'hi, col·loco les coses. Em dóna pau que hi hagi una certa harmonia visual. Hola, sóc la Gent Díaz, sóc escriptora i ara també faig de professora a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. I avui us vull ensenyar què hi tinc a l'escriptori i què hi fa una escriptora en un escriptori. Soc molt endreçada i de fet crec que és una de les coses que més necessito per posar-me a treballar. Fins i tot al meu ordinador tinc les carpetes totes arraconades, em dóna molta pau. M'agrada molt tenir les seves coses a mà. Al meu quadern hi apunto a mà, perquè també m'ajuda a endreçar-me al cap algunes coses, els meus olis essencials, a l'espalmeta. Tinc aquí un que és com de farigola, però m'agraden els cítrics. Vaig mutant l'olor de la casa. El nostre estudi és casa nostra també. Música, però sobretot és l'ordre. La idea d'artista, com més s'expandeix, més crea i més ocupa l'espai, jo sóc tot el contrari. Aquesta pàgina en blanc per mi no existeix. Fins que no tinc alguna cosa clara, no m'hi poso. A l'hora de crear soc una mica més caòtica, tot i que tiro molt d'intuïció. Prefereixo la intuïció que el caos. Aquesta sensació que t'encalles amb una pàgina en blanc és zero productiva i llavors prefereixo posar-me a escriure, mirar una pel·li, mirar una sèrie, escoltar música, caminar. Ocupo una mica el temps fins que tinc aquella primera frase o aquella primera idea que després començaré i canviaré 300 vegades. Jo com a creadora no tinc gaires esquemes. Per exemple, per la meva primera novel·la tinc molt clar el títol, una protagonista que és una dona que parla en primera persona, però no tinc gaire idea de cap a on vaig. Llavors, totes les meves novel·les han funcionat una mica a mida que ha anat avançant. Però faig classes a l'Escola d'Escriptura i em passo tot el dia demanant-li als meus alumnes una escaleta, una fitxa pels personatges, que m'expliquin les 5 primeres escenes, de l'atmosfera, l'ambient. Llavors em sento molt malament demanant-li coses als meus alumnes que jo sóc incapaç de fer a les meves novel·les. Jo les meves novel·les sempre les he escrit a l'ordinador, però una la vaig escriure a mà i vaig notar que el meu estil canviava completament. Un tempo molt més lent. Sense voler, et pots anticipar a quines paraules triaràs. A mi m'agrada molt la cosa frenètica d'escriure a raig, però a mà vaig modulant i em vaig adonar que el meu estil era molt més pausat i que tenia més temps i que després, a l'hora de corregir, també tocava unes altres coses, no? Ara no tinc temps. No tinc temps d'escriure a mà. Sí que prenc moltes notes i això sí que ho necessito a mà perquè m'és molt visual i també perquè en algun moment hauré d'omplir els 25 milions de quaderns que m'he comprat a la vida i per tant per una responsabilitat de contribuir a la deforestació mundial. Aquí a mà tinc un llapis de mines, molt bonic, amb barrera de Bernat. Bolígrafs que són japonesos i que són molt gruixuts i jo tinc una lletra molt grossa i llavors necessito una mica d'espai. I després tinc aquesta cosa que és el llapis infinit, que no té tinta i llavors no s'acaba mai. En els clubs de lectura jo utilitzo cites. Em va molt bé mentre vaig llegint anar subratllant. Tinc aquesta meravella. Ordre també en el pòst-it.